Òmnium des del 2017 treballa amb un escenari sempre possible i mai no desactivat de que l'entitat pogués ser legalitzada, efectivament. Un escenari d'una entitat que ha vist com la Guàrdia Civil ha entrat dos cops i s'han portat tots els arxius electrònics de l'entitat i, a més, una entitat que ha tingut el seu president tancat a la presó i, a més, condemnat a 10 anys per sedició, l'entitat seria absolutament irresponsable si no considerés com un escenari possible la seva possible legalització, per suposat.